Mai és tard per començar. Si vols, anem a provar. Doncs anem-hi. Quan estiguem fora, diguem, de la platja, que ja podem estar lliures, ara de seguida aquí podríem posar-nos paral·lels, però a l'estiu que has de sortir 2 metres al llit, has de tenir molt clar on has de posar el pes, perquè si no potser li passes posant el que aquí per allà i potser el nom de... Sí, exacte, frena, com aquell diu. Frena, sisplau. I aleshores també, evidentment, com a totes les embarcacions de vela, hi ha una manera fàcil d'aturar-les. Hi ha una manera que és el primer que s'ensenya és com aturar una embarcació. Per què? Doncs perquè si jo vaig amb la llanxa, el barco que et corre molt en aquestes condicions, amb una llanxa petiteta seria difícil seguir. Es tracta que si jo vaig amb llanxa, sempre s'ensenya al principi com aturar l'embarcació. Una sortida a l'aigua s'ensenya com aturar la sortida a l'aigua i aturar l'embarcació. El que passa és que és inevitable haver de fer altres maniobres, però no les expliques. Si no vas a poc, si et dediques a explicar-ho tot, surt el primer dia amb el cap i no ho és. Aquí per aixecar-lo. Cul i cama. Perquè a la que toqui l'aigua no podrà usar. Des d'aquí controles l'anyador sempre les pot a la mà. I això és el petit canal.